Vull ser moixeranguera és el títol de l'últim llibre presentat per l'escriptor algemesinenc Enric Lluch, un projecte editat per la jove editorial Andana amb el suport de la nova moixeranga que replega les inquietuds d'esta colla. Vull ser moixeranguera va néixer després de l'homenatge que la nova moixeranga va fer a Enric Lluch al 2009, una proposta que es va fer realitat en un conte i que després va créixer fins convertir-se en una obra literària i musical de la mà d'Andana Editorial. Tot va néixer com a conseqüència de la primera moixerola que es va organitzar així, i quan vam acabar de sopar, una persona de la moixerola, que jo creia que era una però era una altra, em va dir: Enric, a veure quan fas un conte que estigui relacionat amb la moixeranga. I això a mi no se me pot dir perquè és un repte. I aquella mateixa nit vaig escriure un conte, però a veure, sense cap intenció, només que era una cosa personal per a un grup d'amics i ja està. La meva sorpresa va ser que la nova moixeranga va considerar que allò era, podia estar interessant per una publicacioneta, tipus manual i això, molt a manoseta. Després la cosa va anar engrandint-se, em van comentar la possibilitat d'incorporar il·lustracions de Juanra. Després el següent pas és fer una gravació amb intervencions del Dani. Després va ser una altra cosa afegida amb intervenció del Xavi, de Vicent Borràs. Després, a la fi ha sigut això que ha aparegut, però tot va néixer d'una circumstància d'amistat. No, Enric, escriu un conte. I jo el vaig fer i avant, i no n'hi ha més problema. Per tant, tot el mèrit és de la moixerola i de la gent que ha fet tot aquest projecte. Jo l'única cosa que he fet ha estat escriure un conte, que és allò que jo faig, i ja està. El llibre naix de l'homenatge que li fa la nova moixeranga a Enric Lluch. A partir d'ahir això crea una sinergia. Enric Lluch amb la nova moixeranga es dedica un llibre que conta la història d'una xiqueta que volia ser moixeranguera. I clar, davant d'aquest text, la nova moixeranga pensa que realment estem davant d'un llibre que valia la pena donar-li difusió. A partir d'ells dos ens reunim amb Apareix l'Editorial també com a encarregats de donar-li difusió i anem sumant esforços. Anem sumant el Juanra, que s'encarrega de les il·lustracions amb la participació de la gent de la nova moixeranga, que també apareix en el llibre, són els personatges. Després també apareix la idea de fer un CD, perquè entenem que la moixeranga ha de tindre música. No s'entén una torre sense que aparega la música de la Dolçaina del Tabal. A partir d'ahir anem afegint gent, afegint a Llorenç contacontes, que posa la veu del CD. També tenim la veu de Dani Miquel, que posa la música. I també, finalment, tenim la secció de totes les músiques que sonen en la moixeranga de Xavi Richard i la gent que l'acompanya habitualment, de la Inestable, per a fer un CD que completa el llibre. I aleshores es converteix en una obra literària i una obra també d'àudio. L'obra va ser presentada al Museu de la Festa i va comptar amb la presència d'Enric Lluch i Ricard Peris, així com per les actuacions de Llorenç, el contacontes i Dani Miquel. El president de la nova moixeranga, Raül Sánchez, va exercir de mestre de cerimònies i els xiquets de la nova van agrair l'obra a Enric amb una demostració de torres humanes. Este és el segon llibre d'Enric, escriu per a Andana, una jove editorial algemesinenca que aposta per escriptors i temes autòctons. Enric Lluch, segurament, i amb tota seguretat podem dir que és un dels escriptors infantils juvenils, estic segur que de la nostra cultura, de l'estat espanyol, inclús que diria de més enllà. El fet de tindre-lo en algemesí, vull dir, és tot un referent que nosaltres, evidentment, teníem que aprofitar i que hem de donar-li tota la difusió possible. Vull ser moixeranguera compta també amb les il·lustracions de Joan Rastellers, un algemesinenc que ha estrenat fa poc la seva faceta com a il·lustrador.